2.300 persones ja s'han inscrit a la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa i 9a cursa Santi Santelles del proper 26 de gener. L'organització, però, assegura que el ritme d'inscripcions s'incrementarà en les dues últimes setmanes, amb l'objectiu de poder superar la xifra dels 3.600 corredors de l'any passat. Els interessats es poden apuntar en els punts presencials fins al dia 17 i fins al 22 de gener a través del web de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Són dies frenètics per als responsables de la cursa atlètica més important de la nostra ciutat, que han vist com en les darreres hores han causat baixa alguns dels principals favorits a guanyar la prova. Rafa Iglesias, defensor del títol, disputarà la mitja de Granollers. Roger Roca, l'agrenc Jaume Leiva i el rubinenc Carles Castillejo estan lesionats. Estem una miqueta, jo personalment, doncs perquè havia posat molt interès aquest any, amb noms com el Castillejo, el Leiva, en fi, l'Iglesias, i clar, llavors doncs, quan falta un o dos mesos, lesionat. I bueno, no podem fer res amb això, només desitjar-los que es recuperin el més aviat possible i que si no estan aquest any, estaran l'any que ve. Jo penso que aquest any serà la sorpresa, perquè em temo que aquests, quan diuen, este va de tapado, aquest va de tapat, bé, però em sembla que guanyarà un d'aquests, no? Si no hi ha sorpreses, doncs, els candidats al triomf es redueixen a Nacho Cáceres, Abderrahim El Jafari i Otmane Batami, tot i que l'organització treballa per portar dos atletes de primer nivell, com Chema Martínez i Ayad Labdassem. En categoria femenina, la victòria estarà entre quatre atletes, Hasna Bahom, Fàtima Eloaja, Inna Lebedieva i la basca Clàudia Beovite. La participació femenina serà molt alta i entre les dues curses podria superar el 23%. Divendres vinent serà la presentació de la prova al Centre Cultural, tot i que ja és públic l'espot de la cursa, protagonitzat per joves. Un col·lectiu que l'associació vol incentivar amb l'objectiu de crear una secció dins l'organització. Nosaltres estem inscrites. Voleu venir a entrenar amb nosaltres? Sí, digue'm jo a quina hora i ja estarem.